Son tres lados, una persona muy impresionada, la altura. La altura no la sacaba impresionada. Y después también va a morter. Es veu la pedra. La pedra és un sostre estigat tot estuco. És un desig. Però és que sí que conserva tota l'essència d'una catedral gòtica. Però t'hi cogi a l'Olimpià. De tota la parafernàlia neoclàssica de Cuco, ni en les capelles laterals que les restes de l'antiga creueria on se veu com era original. Sobretot n'hi ha un mort ahí, per tant, m'encanta. Se empezó a construir en 1334, en el lugar donde estaba la mezquita mayor de Murviedro, y finalizó en 1730. Interior y fachadas laterales son de estilo gótico ojival valenciano. Consta de tres naves de más de 20 metros de altura, con capillas entre los contrafuertes. Se puede apreciar el delicado estado del desafortunado techo estucado. Eso es estucado. O sea, que igual las paredes están también estucadas. Es una marca. Este es, sí. Es una otra marca. Hostia. Pues ni a mosca entero, ¿no? Sí. Ni a una montona. Bé, el que interessa és que és Oscar, ahí va, és super tan llarg. Però tu creus que aquesta grafia és de l'època? No, aquesta grafia és antiga. Ara mateix, si a un li demanes que faci un 14, no ho farà així, no, per exemple. Ah, mira, has començat a observar aquest fragmentari. Es veuen perfectament les dues inscripcions latines. Bé, Bocconio... Ophelia, Si n'hi ha dos que coneixem. Oh, quin és? Este. Sí, se l'hem vist a dins. El flash va tallar això. I nosaltres encara ho podem veure i podem saber lo que és. Ja és emocionant. Aún hoy se puede apreciar las marcas de las casas que no hace mucho estaban adosadas a la iglesia. Esperava en el camí reial pues, trobar un carrer medieval. No. Però de si és un camí reial tenia que estar fora de la muralla, no per dins. Bueno, sí, hem vist ahí un balcón que era molt xulo, un balcón de rotllo modernista. Bueno, jo diria que és més bé dels anys 80, però... Sí, té rotllo modernista. Neomodernista. Es diu això, el neomodernisme? No ho sé, però igual sí. És preciosa. Molt xula. I la del costat també. Però és que la del costat, quan l'han pitat per damunt, pues no mola. És una porta. En arc de mig punt. I dalt, la finestra apuntat. Però és una aprofitament romà? Sí. Totalment. D'una base. Lo interessant d'aquesta església és, no, és l'estil de gòtic de Reconquesta, queda que és el segle XIII, s'acaba de construir en el XVIII, però és un estil que varia del gòtic estàndard en què se té fer la pressa perquè no. O sea, que si ya hubiera una mezquita... Hombre, per la bueno, resta sí. D'art de ferradura que n'hi ha la porta, potser. Vale. I bueno, entonces, el que comentava era que estos arcs es diuen... De diafragma. De diafragma, vale? I també és molt característic que la techumbre és de fusta. De fusta i no. També sirve per acabar ràpid, no? Perquè si vas a fer de rajola, teula, etcètera... No, arribes a una població on no n'hi ha cap església, són tot mesquites, mires la forma més ràpida de fer una església. Mm.
y eso es una única nao, es preciosa. A mí me agrada. Muy chulo. Es esta plataforma de tarima que también de el piso original y el sencilleta, pero sí, como vamos a decir, ni hay restos arqueológicos personifican la tarima. Se ha trobat una lápida sepulcral. Y bueno, muy bonito. Pintarme de ser musulmán. Sí, eso es musulmán. Y se troce de ahí en la ronda. Palau del Derme, Palacio del Diezmo, ¿vale? Entonces es de 1200 y pico, es Jaume I el que le entrega al bisbe de Valencia, pero aquí, ¿verdad que cobrará? El diezmo, ahí está, a recaudar. Basta. Lo interesante es que no es que haya la façana externa, o sea que no queda res de dins, porque lo interesante de dins es que ya había unos antics banys árabes, en todo el tema de tragallums y todo el artesanat, no queda res. Ya, ahora hoy está, es un solar y queda la façana como ahí podemos ver. Reinando a Felipe II. Veis las inscripciones, me encanta. Anem a dinar en el millor restaurant de tots, de Sagunt. En la casa de Jorge i Laura. El millor. Sí, mira, sí, quina paella que acabem de fer. Sí, sí, totalment, sí. Bueno, ja te comentaré. A la veïna. Mola moltíssim. Jo penso que sí. No, ja veniu a sopar, així s'està bé. Heu fet una bona lecció del lloc, eh? Estava bé, veritat, no sabia si estaria obert o què. Pues contava, que me mola molt jo la combinació que hi ha entre decadència, natura, rústic, mesclote de coses, en plan... Espai gaeta. Li deixem les 5 clotxes en el cotxapil. Molt bo, molt recomanable. Que aquest tipus de romanticisme, així na... De runa. Sí, entre runa, entre que o sigui, t'has perdut en algun corral d'una casa. Un poc més cuidat que estaríem. I és total. No, el pati este està dient, està bé. Sí? Mola molt. Cosa, us vaig a contar un poquet tot el que tenim ací, un accés de terra cap al castell i al costat de la via de terra hi havia una necròpolis. O sigui, que eren les afores de la ciutat en el segle I després de Crist, val? No n'hi havia res més. En el segon és quan fiquen tota la pedra damunt de la via. I tot el que anem a veure se va tallant perquè tenim sempre la limitació de l'edifici. El passeig ens porta al centre de la vivenda, que és on està esta columna de gris. Que de vuelta n'hi ha com un quadradet, un rectangle. Això és l'àtrium, això és el pati central de la casa. La primera excavació va ser del 91 al 93, però s'inaugura en 2013. Partits trencats a l'època. El sostre collarien ells i ell tenia el porticat. Per això s'anomena la via romana del pòrtic. A plegar els musulmans, segle XI, fan ixa fossa d'allà darrere. Hem calculat que cabrien uns 20.000 litres d'aigua. Els carros en dos sentits. Podem veure, això que pareix una curva, en realitat té la forma aixina perquè per de baix va la claveguera buscant la de la via principal que té una altra. Vale? El xoc de graves, veu que n'hi ha grava gris, blanca, tostadeta, per allà, és part de la musealització. O sigui, la gris vol dir que falta llosa en la via, la blanca que són espais oberts, exteriors, i la tostadeta que són espais tancats, no? Habitacions i demés. Que encara que se talla ahí, aplegaria fins a si darrere, damunt de la via anirien els carros. En este cas, com no la varen trobar, hem simulat la vorera en fusta,
sense oblidar sempre lo del porticat, ¿vale? Perquè tenim les dos hilades de pilars. En la mica que podem veure la marca, ¿no? La porta, clarament. Rectangle, rectangle, al final un altre. N'hi ha més, però estan incomplets. Són lòculis. I els lòculis són tumbes. Dins varen trobar restos d'enterraments, tant de persones com de animals que podien usar en rituals. Sí, però només mirant el frontal i el grosor, de ahí que se catalogue com un edifici gran, ¿no? Un edifici monumental. Possiblement un temple, no se sap al 100%. Segons va ser una ciutat important, una ciutat gran, hi hauria tràfic, vull dir. I que al final, per lo vist, varem tirar la terra per a intentar amortiguar el soroll de la rodada dels carros. De via estrata a via terrària, de via de pedra a via de terra. Se cau a sobre el segle IV i fin de l'ús de la via, perquè a finals del IV ja l'imperi romà cau en general, no? En tots els puestos. Està molt xulo, mola molt. Sí, està molt guai, molt guai. Ha sigut tota una sorpresa trobar això. I a part que és una excavació supergran, és enorme el que n'he excavat. És molt sí. Molt xulo. Anem? Sí, anem. Només que a 60 centímetres del piso del cine hi havia una casa del segle II després de Crist. Això és una casa només i, com sempre, pues en estalla. O sigui que, pese a que és gran, només que és la part central. Se veu un poquet de restos, no hi conri, la ve. Sí. Estava pintat en elements que tenien relació amb el mar, com peixos. El rectangle que n'hi ha al voltant és l'àtrium, el pati central. Si mirem dins de l'impluvium, mireu els cantonets, que no és el típic cantoner de tota la vida, no? Té una forma ovalada, s'anomena la mitja canya, i el ficaven habitualment en puestos on tenia relació amb l'aigua, com els aqueductes. La utilitat era que ajudava a evitar filtracions d'aigua i en teoria també era per a una millor neteja, no? La tercera i la quarta són com la primera, el que passa és que estan trencades, però inclús podem veure el nom de l'alfarer i el setgell, no? El cuño que ficaven ahí. Així, bueno, no n'hi ha que oblidar això, que així n'hi havia un port iberoromà i gràcies al port i al comerç, pues la ciutat també se va fer mogolló de gran, no? És que la distribució era habitualment aquesta, no? Tu tens la porta així, això estava trencat per el cine, val? Per un depòsit d'aigua i tal. Imagineu la porta així i una altra taverna. Ja és vertical, horitzontal, vertical, horitzontal. I això és un patró, seguís un patró, una estructura de les tantes tècniques que tenien que s'anomena Opus Africanum. A la meva dreta, si mireu així, tenim un poquet de pintura, veu? De blanc, negre, roxet. N'hi ha un peix que serà aixina i té el cap a la dreta i la cua pareix que putxe. N'hi ha un foraet que coincidís en l'ull. Al voltant n'hi ha un color blavet. Posterior de la vivenda. En tabli, això és l'oficina del pater familias. La millor pintura de tota la casa la tenim així. En este moment. Però sí que n'hi ha molt excavats. Una barbaritat. Menos mal. Sí, menos mal. Perquè ciutats com aquestes tan antigues és lògic que tinguin tant de patrimoni soterrat. I després hem pagat un euro per persona. I així, en visita guiada. Que xulo. A mi m'ha agradat molt el que és la part del carrer del Pòrtic. Impressionant. Impressionava molt més la via del Pòrtic. És que és una via, és una avinguda, no? Sí, xulíssim. I me sembla que este carrer. Des de luego. És el més interessant de la plaça. Hola. I ara Gómez? Ara Gómez? Ara, compte que tens que submergir tot el cos.